I quan falten 3 dies per l'inici de la campanya electoral, el CIS ha fet públic el macrobaròmetre per a aquestes eleccions generals, una enquesta que dona un còmode avantatge al Partit Socialista. Els socialistes obtindrien poc més del 30% dels vots. Si avui se celebressin eleccions, el Partit Popular quedaria en segon lloc, amb un 17,2%, en tercer lloc Ciutadans, amb un 13,6%, seguit d'Units Podem, amb un 12,3% dels sufragis. A només 4 dècimes el segueix Vox, que hi romp amb gairebé el 12% dels sufragis, un 11,9%. Aquest macrobaròmetre atorga al Partit Socialista entre 123 i 138 escons. En segon lloc, el Partit Popular, amb una forquilla d'entre 66 i 76 escons. Ciutadans obtindria entre 42 i 51 i Unides Podem obtindria entre 8 i 34. Vox, segons aquesta enquesta, aconseguiria entre 29 i 37 diputats. I segons aquests resultats, el Pacte 3 de la dreta no donaria per formar govern i, en canvi, el PSOE sí que tindria opcions per pactar amb Podem, en el millor dels escenaris, sense necessitar els suports dels independentistes, o bé també tindria opcions per pactar en Ciutadans. Si miram les dades regionalitzades, les Balears elegeixen un total de 8 diputats. Els socialistes podrien obtenir-ne entre 2 i 3. El Partit Popular només n'obtindria un, en l'actualitat en té 3. I, per tant, seria l'únic que perdria. Per tant, Ciutadans, Units Podem i Vox entrarien al Congrés amb entre 1 i 2 diputats cadascun d'aquests partits. Els partits han reaccionat a les dades del CIS i també han parlat sobre el futur govern. Lo importante es seguir trabajando, lo importante es gobernar, lo importante es la ilusión y mirar a la gente, a los ciudadanos, a la cara, a los ojos y compartir sus expectativas de futuro. Vamos a ganar esas elecciones, lo vamos a hacer también aquí en las Islas Baleares, en esta circunscripción, y lo vamos a hacer también en mayo para el Consejo, para los ayuntamientos y para el gobierno balear. El cambio en España empieza por cambiar al gobierno y empieza por cambiar a las personas y las trayectorias que forman parte del gobierno. Yo quiero ver un gobierno y que la gente me diga qué buen gobierno tiene España. Estamos dispuestos a trabajar con el Partido Socialista para limpiar las instituciones de basura, pero que no mientan, que no digan que está todo limpio, si a los 2 días tiene que dimitir el número 2 de comunicación de la Moncloa.